L'empresa familiar va començar quan l'avi d'en Salvi va comprar un ramat d'ovelles, d'això ara fa més de 80 anys. Amb la mort del seu pare, en Salvi i jo hem agafat el relleu. Des de sempre volia participar d'un projecte sostenible, arrelat a la terra, que sigui viscut en família, i a mes cases disfruto moltíssim creant projectes i productes nous al voltant d'una ovella. Oferim carn de xai, llana, cosmètica natural a base de llet d'ovella i tot de derivats làctics, iogurts, llet, kèfir, etc. Nosaltres gestionem tot el procés. Això vol dir que treballem als camps, alimentem els nostres animals, els munyim, elaborem la llet, la distribuïm i fem que realment el producte arribi del camp a taula. Nosaltres ens sentim part d'aquest preciós paisatge de l'Empordà, perquè el modifiquem cada cop que treballem als camps, intentem cuidar al màxim aplicant els principis d'agricultura regenerativa i ell ens ho retorna alimentant els nostres animals, que és la base dels nostres productes. Amb el consum de productes de proximitat, el que fas és ajudar a petits projectes familiars sostenibles com el nostre i al final també dinamitzar l'economia local. Tasta qualsevol dels nostres productes, perquè en qualsevol d'ells hi trobaràs esforç, hi trobaràs artesania, hi trobaràs dedicació, hi trobaràs honestedat i també molta estima d'una família per la terra.